podria ser una setmana intensiva de 8 hores al dia, no? I jo crec que el que us ho passareu és més experiència, vale? I per millors que he fet, alguns professionals i d'altres personals, us porto unes fotos que no he vist, vale? És a dir, he muntat una sèrie d'automatismes a casa meva bastant, jo crec que bastant xulos, vale? També podria passar una setmana només explicant-vos això, ja no com ho he fet, sinó només els que s'han fet. Però no he tingut temps ni de fer les fotos ni de veure les fotos. Llavors vaig trucar a un amic i li vaig dir, escolta, vés a casa, fes-me aquestes fotos, deixa'm-les un pendrive sobre la taula, que demà els hi vull ensenyar als companys de Mataró. Perquè penseu que ja he arribat a la una de la nit d'Anglaterra, que tenia ahí una... Bé, vaig estar a Cardiff, mola molt més el tema camp, que sapigueu. Vale? Perquè em van dir, escolta, m'has estat de Cardiff. I he arribat aquí i dic, hòstia, sóc impressionant. Això, ja m'hagués agradat estudiar millor aquests recursos. Per tant, heu d'estar contents. I després, recomanacions, perquè hi ha molta gent que ha llegit coses tipus, no, jo em compro una Raspberry Pi que és molt barata, m'instal·lo l'XBMC, que és un software multimèdia per controlar les meves fotos i vídeos no sé què, i amb això, vamos, voy que m'estrello i superxulo i tal. Bueno, us donaré la meva versió, d'acord? Que ho recomano i que ja. I sol, molt ràpid, va? Com que podria ser infinit, penseu que jo no vaig estudiar telecos perquè un dia em vaig despertar al matí i no sabia què fer. Ho veus una educació. Però jo quan tenia 9 anys vaig començar a programar, és a dir, que fa 27 anys que programo. Val? Unix, amb 14 estava certificat SCO Unix, que possiblement molts no m'esclaven ni el que és. M'encanta Linux moltíssims anys, val? Heu d'entendre que el meu és una vocació, per tant, què és feina i què és hobby, no ho sé. Jo m'aixeco, faig el que m'agrada i després disfruto la meva família. És la meva vida. Networking, empresa, 16 anys vinculat amb projectes, com prenedor, prenedor, etc. Blogger, si em voleu tenir informació d'aquesta, fent els últims 14 anys, això vaig començar a fer l'únic, cap a l'any 2000. Estava aquí perquè estava cansat. Algú sap el que és el samba? Sí, no? Estava cansat d'explicar com anava el samba. I vaig dir, mira, saps què? Vaig a fer un blog... Ah, no, que llavors no existia el blog. Vaig a explicar-ho en una web, perquè estic cansat d'explicar cada dia als meus companys com es configura un samba. I a partir d'aquí vaig començar a explicar coses que anava a fer i al cap dels anys em van dir, tu estàs fent un blog? I vaig dir, què? Vinga, doncs vale, mola. Doncs això és un blog. Bé, com us deia, fundant empreses fa bastants anys... Què faig avui en dia? T'he de donar un nom, fora que només que es posa director tècnic o CTO i aquestes coses que molen molt. Realment faig d'arquitecte de solucions. És a dir, que vaig anar a fer a Cardiff. Tenien una sèrie de problemes que m'agradaria explicar-lo, perquè són d'ell de gent, i perquè vaig solucionar un Raspberry Pi. Llavors, ells tenen una sèrie de desafiaments, una sèrie de requeriments, i jo els dic, doncs mira, ho podries muntar així. I si tot va bé, llavors no només es queda en teoria, sinó que amb un equip portem endavant, i aquí sí que jo ja vaig agafant cada cop un punt més secundari. És el que té fer sacre, que ja no pots sacre tantes hores. I tens que tocar més per hobby que per feina. I després, el del coaching, potser algú ho ha sentit, però jo m'he passat moltes hores de la meva vida sol fent molts invents. Però un dia vaig entendre que sense gent com vosaltres al voltant no servia per res. Perquè jo al final tinc una quantitat d'hores limitades, i és de dormir, i és de menjar, i vull tenir una família. Llavors l'única forma de fer-ho és relacionar-se amb persones. I quan ets tan introvertit perquè t'agrada tant el que fas, dius, ostres, hauré de començar a entendre com van les persones o només les màquines. Per tant, penseu que fer el que anem a explicar avui és fantàstic i si ho feu amb amics, això no té preu, perquè a sobre ho podreu fer créixer fins a nivells que ni us imagineu. He saltat una, sí. Això són empreses o organitzacions per les que he fet projectes, per tant, com us deia. Més que ara per si algú té curiositat després. Ara mateix, a què em dedico? 20% a Big Data per un projecte de la Unió Europea que tinc un contracte fins al setembre de 2015, que és estalvi energètic, amb una spin-off de l'UPC que es diu Cimne, i amb una start-up que vam fundar a finals d'any passat, dedico el 80% del meu temps a fer director tècnic. M2B Cloud Factory, jo crec que amb un sol nom ja hi ha tres coses que estan de moda. Llavors, al final no ens va malament, és el primer any que estem, ja tenim muntat el primer client, tenim un framework amb la seva versió 1.0, tampoc he vingut a parlar de motiu, però si algú després interessa saber com es guanya la vida algú que viu o que li agrada tant el que fa, doncs ho podeu preguntar.
currículum, LinkedIn, i al final, si voleu saber realment què faig, el blog. No està sobreactualitzat, però intento ficar coses. Anem al grano, aneu a per el que heu vingut. Embedded versus PC, us heu de pensar d'aquesta manera, d'acord? O sigui, estem acostumats a, no, jo tinc un portàtil, jo tinc un Mac, jo tinc un Windows, és igual, jo li dic PC a tot, i em quedo tan ample. Alguns d'Apple s'enfaden, per cert, això és un Windows, perquè la gent veu un Mac. Però això és una altra història, eh? El que vull dir és, hi ha ordinadors de propòsit general que serveixen per fer moltes coses i que tenen molta potència. Com que tenen molta potència, doncs pots estar reproduint vídeo, pots estar fins i tot controlant un sensor de temperatura, pots fer absolutament el que vulguis. Però com que valen molts diners, no té cap sentit que estàs gastant diners per fer coses tan senzilles com saber la temperatura. A partir d'aquí, doncs, venen les arquitectures incrustades. La principal diferència que heu d'entendre, que això encara es dona això, o que no? L'estructura de computadors i això, o això ja és de la meva època? Sí, no? Ara, doncs, quan fas estructura de computadors s'explica que hi ha sistemes d'estructura d'instruccions complexes o estructures d'instruccions simples, RISC versus CIS. Heu de pensar que vosaltres normalment en PCs treballeu en CIS, val? I ara tot això serà RISC. Ja? Els conjunts d'instruccions són molt petits, va, els cicles de CPU són capaços de fer menys feina, per tant no li podem demanar grans miracles, per molt que veiem un Raspberry Pi a 700 MHz, si agafem un ordinador de 700 MHz, un X86 de 700 MHz, dius que aquest corre molt més, sí? Perquè té instruccions que poden fer molta més feina en cada cicle de CPU. És important que, ja que som tecnòlegs, tinguem un fonament de per què les coses són així. No? Llavors, el que és important per mi és això. O sigui, el que ha revolucionat, el que ha canviat la història és això. És, quan jo estudiava, tu tenies una CPU i una sèrie de chipsets, una memòria externa, una sèrie de busos de comunicacions, etc. I tot això ocupava un espai pues, brutal. No? Tot això ha passat a ser un sistema on chip, és a dir, un petit chip enano, foto tot a dintre. La memòria, moltíssims busos, una quantitat d'entrades i sortides espectacular. Clar, han passat a reduir una quantitat de costos espectacular i a tenir funcions que abans no podien somiar. Per exemple, consumir molt menys, per aconseguir capacitats relativament interessants. Clar, lògicament això no serveix per tot, serveix per coses específiques i concretes. Òbviament podríem seguir infinitament, però aquestes quatre idees seria important que les tinguéssim. I això és el que jo crec que hauríeu de recordar. És a dir, sabeu que vivim els tecnòlegs en el món de les cicles. Vale? Cicles mínimes que aquí tenen la cabeza. Vale? Tampoc les vaig a repassar en plan professor, però sí que intenteu-les acumular al màxim perquè quan comenceu a mirar el que us explicaré després, gairebé tot, si tens aquestes sigles clares, et pots situar molt ràpid. Dius, per exemple, què és una Raspberry Pi? Si jo t'he d'explicar, o què és un Arduino? Què és un Arduino? En una frase, és tan fàcil com dir. És un single board computer, perdó, un microcontrolador en un single board. Vale? Sí, un SBC. Vale. Llavors, clar, només en quatre coses he dit moltíssima informació. Llavors, quan heu d'avaluar material, el fet de tenir clares les sigles us donarà una quantitat d'informació brutal sense haver d'estar molta estona llegint i això per què és millor que això, o això és el mateix que això, puc substituir aquest per què? Va, MCU al final és un microcontrolador, i us he posat alguna petita definició per si la voleu tenir, el sistema d'un xip, doncs, tot un sistema ficat dintre un xip, SBC, doncs, single board computer, per exemple, la Raspberry Pi, això és el que no em sortia, vull dir malament, un SBM, un single board microcontroller, això potser seria un Arduino, per exemple. Quan comenceu a veure coses que no són Arduino, ni Raspberry, això és moltíssima informació. PCB, tant, això és més genèric, no? Al final és un circuit imprès de tota la vida, però no es diu circuit imprès, és un PCB. Llavors és important anar coneixent tot això. XB al final és un form factor, una forma, amb uns pinaus concrets posats en una forma. I això també està bastant de moda i ajuda bastant a intercanviar, diguem-ne, peces del Lego. Clar, igual que la família X86, doncs, té molts germans, no? Potser algú se'n recorda del 80-86, quan jo vaig començar el 80-88, que era abans, però 286, 386, Pentiums, Pentium 3, tot això ja potser us sona més, Pentium MX, bueno, una sèrie d'animalades.
en BDF és el mateix. ARM concretament, les famílies ARM és el mateix. Hi ha més potència i més capacitat, i aquí hi ha tota la família. Podeu dir, bueno, jo m'he quedat igual, no? Perquè un Pentium 3 sé que és millor un Pentium 2, però què és un Cortex A5 o un A15? Bueno, doncs tot això d'aquí, vale? Moltíssims dels telèfons que hi ha per sobre aquestes taules porten aquests processadors d'aquí. D'acord? Això és important que ho sàpiguen. Quan parlem del bon embedded del que anem a parlar avui, moltes coses vindran per aquí. Vale? Són molt baratos, molt específics i amb diferents nivells de capacitat. D'acord? Quan parlem de Raspberry Pi, etc., és això d'aquí. Vale? Una Raspberry Pi porta aquest d'aquí. Lògicament això no està tancat, eh? Els fabricants es maten per actualitzar això cada dos per tres. Pues això, home, no cal que sigueu uns experts, però us ha de sonar més o menys, perquè, per exemple, a mi quan em dieu Cortex M0 o quan em dieu Cortex M3, jo ja tinc cames de producte al cap. I això ja sé quines capacitats em dona per resoldre quins problemes. Igual que us diu, hòstia, però això és molt raro. No, és com si jo us digués, és que per fer això necessites un i7, perquè tothom ho veu supernormal. Pues, quan treballava amb un embedded, doncs passava el mateix. Per això, fins a quin punt, a partir de quin punt, ja és suficient per fer el que vaig a solucionar, d'acord? Vale. Bienvenidos al fantástico mundo de los microcontroladores. Vale. Quan jo era jove, per què no vaig poder entrar mai a jugar ràpidament amb PICs? Vale? Amb microcontroladors. Ah, se deia amb PICs, perquè hi havia una família que deia PIC. bueno, doncs perquè era això. Jo vam donar una història i ja ho vaig fer. No? Perquè això és molt barat, això val 20 cèntims, 60 cèntims, 1 euro, 3 euros, depèn de la potència que té. Però clar, tio, tu, jo tinc la pantalla. I clar, no tenia ningú per aquí preguntar. I deia, jota, jo vull programar això, però no sé ni per on començar. Llavors resulta que hi havia unes plaques de desenvolupament, que seria això d'aquí, on tu punxaves, i aquí ja tenia un port sèrie, i això ho posaves a l'ordinador i ho podies programar. I deies, ah, amigo, a veure, m'ho explicava. Quin programa hi havia? Que això volia uns calents, que tu com a mort de gana estudiant, deies, hòstia, és tot molta pasta. Vale? No és que fos supercar, però clar, perquè els estudiants dius, hòstia, no eren 50 euros perquè parlàvem amb pessetes, però 50 euros per ir de fiesta, 50 euros per ir. Si és estudiant, vale? Bueno, el que us vull dir que és que un microcontrolador té unes capacitats molt petites i serveix per fer coses molt concretes. Això ja segurament ho sabeu tots. I que necessites plaques de desenvolupament per poder-los programar. Però quin és el principal handicap? Que quan vosaltres hagueu fet un esforç brutal per saber l'ensemblador, el processing, el C, el que sigui, per programar aquest microcontrolador, concretament que hi ha aquí, canviareu de família perquè teniu un requeriment de hardware i resulta que ja no sabeu res. Heu de tornar a començar a aprendre com es fa tot des de zero. Molt bé. Si m'he passat 6 mesos per dominar aquesta família i ara, clar, això era un gap molt important. Això era un problema que la gent que es podia dedicar a fer inventillos deia, això és un cas en zero. Tinc no sé quantes plaques de programació, no sé quants microcontroladors i mai sé quin tinc que usar perquè sobre internet no hi ha precisament moltíssima informació per fer-ho. Però jo els electrònics. No m'he quitat el treball. És molt divertit perquè, clar, jo vaig deixar l'època de l'aprensurs i quan em moc pel món de l'empresa que tot és una idea, tot és secret, no ho digues. Hòstia, jo sé el que sé perquè algú ho ha explicat, no? Si no, no tindria ni idea. Per tant, clar, tot això canvia. Arriba a l'Arduino i l'Arduino el que ve és a substituir el que estàvem dient abans. És a dir, tinc un microcontrolador igual, en aquest cas integrat en una PCB, és a dir, jo no necessito de veure un membre, ja, amb allò sol ja puc començar a fer inventiu. I no només perquè ho puc programar allà mateix, sinó que ja té una sèrie de mecanismes físics, de pinouts, de llocs on enxufar coses, per fer inventillos. La família. El primer que hem de saber, que és el que intentaré explicar en les dues o tres properes transparències, i si no sabeu res, és l'únic que us interessa, és Arduino no és un producte. És una família de productes. Igual que els microcontroladors abans no eren un producte, sinó que hi havia diferents famílies, doncs Arduino és una família. Hi ha una sèrie de capacitats que els diferencien entre ells, però no és un producte. Perquè hi ha molta gent que diu, què hem de comprar Arduino o una Raspberry? Diu, bueno, Raspberry és un producte, però Arduino, quin? Vale? O sigui, és el primer que hem de saber. Per tant, els Arduinos normalment porten processadors del fabricant Atmel, vale? Concretament aquesta
família d'Adler que pot anar entre aquestes diferències de bits. Jo, entre un director, no broma, hi ha bastant bits entre una cosa i l'altra. I al final, Arduino què és? Dius, mira, doncs agafo aquest microcontrolador que per cada família es programa diferent i és com si li posés un sistema operatiu a sobre. Com que això té molt poca capacitat, resulta que el sistema operatiu també ha de ser molt petit. Llavors ja ni tan sols és un sistema operatiu. Directament se li diu bootloader. I el que és el bootloader és, jo especifico una forma comú de deixar el microcontrolador arrencar. I a partir d'aquí jo el puc programar d'una determinada manera. Per exemple, quan vosaltres arrenqueu un PC, us surt un escriptori i a partir d'aquest escriptori, no sou del món gràfic, us fas doble clic i se t'obre un programa. En un microcontrolador, un Arduino, un sistema de propòsit embedit, aquí tu no dius aquest programa o aquest programa, sinó que això arrenca i executa el programa. Sempre. I aquest programa, a més, s'executa infinitament. És a dir, quan acaba torna a començar, i quan acaba torna a començar, i quan acaba torna a començar. Això és així. Com que això és així, perquè això sempre sigui igual dintre d'aquestes famílies, es van inventar Arduino. Llavors, tu saps programar allò sempre de la mateixa manera, sigui quin sigui el hardware. Llavors, les llibreries poden canviar, però això arrencarà, executarà el programa i sempre funcionarà d'aquesta manera. Llavors, què més és interessant? Home, doncs que és open hardware i és open support. El que us explicava abans. I por fin, ja no tot és un secret, sinó que puc anar preguntant, hi ha gent que ho explica, i és el que us explicava també quan jo us parlava de coaching. O sigui, clar, estar tu sol, perdut en un lloc, fent els teus invents, té una velocitat de creixement. Que estigueu vosaltres junts en una taula, en aquesta aula, jugant amb tot el que teniu en aquest calaix, té una velocitat de creixement totalment diferent. I això en el temps que corre és important perquè tot va molt ràpid i potser quan aprens ja no serveix per res. Després té una interfície de programació, també comuna, té una API que es programa, diguem, en una espècie de C. Podríem dir que és C, però hi ha algunes coses que no són gaire C. Té entrades analògiques i digitals i també té entrades per pulsos o sortides per pulsos. I pels no electrònics ho tenen molt més fàcil per programar microcontroladors. És a dir, no cal que me'n vagi a la universitat a estudiar una carrera electrònica per posar-me a fer inventius. Qualsevol persona a casa seva amb una mica d'inquietud i seguint quatre tutorials que es trobi per internet o vídeos a YouTube o el que sigui, es pot fer coses molt xules. De fet, jo després us ensenyaré un producte que fins i tot sense programar res, podries muntar-te automatismes a casa teva i controlar-los amb el mòbil. Cosa que, dius, tio, no està mal. Vale, això és les famílies d'Arduino. Oi que no es veu res? Tranquil. No importa. El que és important que us vull ensenyar aquí és, hi ha un web, i amb unes característiques molt diferents. Això ho he tret de la Wikipedia espanyola, clarament a l'anglès, no sé per què. Què és important? Home, que sapigueu aquestes tres. No de memòria, però sí conceptualment quines són les tres grans diferències que hi ha en les famílies d'Arduino. Aquestes sí que aniria bé que es veiés. Al final, aquí també té mala llet, perquè en les tres em posa que treballen a 5 volts. I en realitat aquesta, hi ha models que treballen a 3, o sigui, aquí faltaria una barra de 3 volts. I això passa molt, i és important que sapigueu si el que aneu a programar les entrades i sortides són a 3 volts o són a 5 volts. Més que ara perquè si no hi ha la crema, l'experiment dura poca estona. L'altre dia, una mica, jo, 24 volts a una entrada de 9, la reacció va ser divertida. Quan em diu, fes un divisió d'atenció, ni que sí. I ara ho he de dir. Què és un divisió d'atenció? Aquest tio li mola molt l'electrònica. Jo no sé si el Bernat i el Pere sempre volen fer suspendre. Electrònica la màsca 5 vegades. Em sembla que la 6 ja no la podies posar. Doncs, si no tinc el més mínim interès pel món de l'electrònica. I faig uns experiments que al·lucinareu i diré, home, tu d'electrònics no en tinc ni idea. Ni el més mínim interès de saber electrònica. I sense saber això podeu fer miracles. Perquè al final això és com jugar al Temtem. Jo tinc una peça que encaixa aquí i només sabent quatre coses puc fer tal. Lògicament, si segueixo electrònica, ja era increïble, però jo no és una cosa que m'hagi tret mai. Què intento dir? És important saber els voltatges en què treballen les coses. Els voltatges que treballen les entrades, les sortides, etc. Perquè si no, les memòries que tenen, tant de RAM com de flash i com d'EPROM. Us explico molt fàcilment
per què s'han de saber aquestes coses. Aquí al final és on posarà el programa. Si el vostre programa és molt llarg, molt pesat i molt complex, home, doncs ja la cabra. Penseu en el vostre PC, és que grava un vídeo i no ho he posat al disc duro. I el vídeo més rendit que el disc duro, matemàtica, no cap. Però això és el mateix. Quan vosaltres escriveu el programa, si es fa molt llarg i molt pesat i utilitza moltes llibreries, doncs ja la cabra. Després la RAM. Home, si comenceu a acumular variables allà en memòria i les comenceu a fer créixer, clar, quan s'acabi la RAM, això deixarà de funcionar. Bueno, i el més fotut del món en VD és que deixarà de funcionar i no us entrareu. Perquè no hi ha una pantalla que tingui, vol tot memory. Ara, o sigui que després d'apurar aquest tipus de problemes, pot ser complex. No us preocupeu, el 90% dels enginys que us acudeixin, tot això no importa. Ara, quan aneu a fer alguna cosa en sèrio, dius, no, això ho vaig apuntar a funcionar no sé on. Si dius, mira, no tinc ni idea d'això ni em vull saber, vale, doncs deixa funcionar dos mesos, sense parar-ho, i mira si encara fa la feina del primer dia. Perquè al final, els sistemes que van 24/7 no tenen res que veure amb tot un programa que fa... O sigui, pot funcionar 4 dies i el 5è deixa d'anar. Per què? Perquè se li ha acabat alguna d'aquestes coses. I la EPROM al final és un tipus de memòria on s'hi fiquen coses molt específiques depenent de la solució. Però sí que és important tenir alguna cosa, que siguin 500 bytes. Per exemple, jo després us ensenyaré... Aquest catxarro té 500 bytes de EPROM. Això són la part del programa i el catxarro. Això només té 500 bytes d'EPROM. Però és superimportant perquè això té una ràdio per comunicar-se. I l'identificador únic de la ràdio està gravat aquí. Clar, això quan em rec el pau i m'engego, jo necessito que aquest identificador únic estigui aquí dintre. I això s'acostuma a guardar l'EPROM. Si us fan això dels ordinadors normals, les targetes de xarxa tenen una MAC. Tenen un identificador únic, encara que no els hagis assignat una IP. Doncs vindria a ser el mateix. Aquest tipus de coses s'acostumen a guardar a EPROM. Perquè quan tu canvies el programa no vols canviar l'identificador del hardware. Números de sèrie únics, aquest tipus de coses. La freqüència de rellotge, home, és important perquè quan més tinguis més corre, però també penseu que és contraproduent en el món MPD. Quan més corre, més gasta. I de vegades vols fer les piles amb piles, i de vegades vols que les piles et durin anys. Llavors dius, home, si no corre, millor. Dius, home, però no... Llavors has de buscar el compromís entre córrer i tal, però no us ha de fer por. Vosaltres no hi penseu fins que això suposi un problema. Quan suposi un problema, penseu, a veure, quin és el meu problema? Que se m'acaba la pila o que va molt lent? Si se va molt lent, pot donar-li més potència, i s'acaba la pila, doncs fica-li menys potència. I llavors moltes vegades també són programables, i vull que corri, està. Hi ha una cosa molt xula, que després us explico més. Es posa a dormir, que això en l'ordinador és més raro, també es fa no suspender i coses d'aquestes, però amb aquestes coses tu li pots dir, mira, dorm un parell d'hores, i un parell d'hores et despertes, mires la temperatura, me l'envies i torna a dormir perquè no vull que gastis durant aquestes coses. Òbviament no se'n va gastar zero, però ja és alt. Això seria el famós Arduino, que possiblement ja l'heu vist molts, aquí està el microcontrolador, com a cosa important, i el que vull que us fixeu és, en els pins, com estan posats, perquè això també és un estàndard. De forma que després vosaltres podreu comprar-vos peces de tente que fan funcions concretes i que podeu enxufar aquí. Llavors dius, hòstia, no fa falta que sigui electrònica, m'he comprat una pieza que hace no sé què, l'enxufo i ja ho hace. Això és molt xulo quan no tens molta idea. Quan ja tens més idea, llavors dius, bueno, vaig a punxar no sé què aquí, aquí jo em poso la meva portaboard o la meva placa, amb els meus enginys. Però per començar, això és molt fàcil i molt interessant. Entrades analògiques i pins digitals. Les entrades i les sortides és una cosa que és bastant divertida perquè sovint pots fer que una entrada faci de sortida i una sortida faci d'entrada. El que és important és que el que és analògic i el que és digital funciona diferent. Una cosa és que et donin uns i zeros i l'altra cosa és que et diguin 0,23 o 1,16. Hi ha sensors de tot tipus. Pots trobar sensors de temperatura digitals i sensors de temperatura analògics. Depèn de per què, si t'interessa una cosa o t'interessa una altra. I una cosa xula és això, és a dir, vosaltres aquí punxeu l'USB i ja teniu l'ordinador.
la placa de desenvolupament i la placa que després podeu desenxufar i deixar funcionant amb la vostra invent per la vostra casa, doncs, això. I us he portat un Hello World, tant, perquè no us faci por. Això és, tota l'electrònica que fa falta i tot el codi que fa falta per muntar un Hello World, d'acord? Vale? Hello World, però el típic primer programa que no tens idea, per començar a programar alguna cosa. Anem a veure la placa, això seria l'Arduino, que li he fet un super zoom perquè es vegi que punxem en el pin número 13, vale? I punxem una pota del LED. I, perdó, amb la massa, perdona, és que estic tan a prop que es perden els píxels. En la massa i punxem una part del LED. I després en el pin número 13 punxem una resistència i l'altra part del LED. I l'únic que farem amb aquest codi, que ens el mirem en un segon, és fer que això faci bon pel·lícules. Primer programa que tothom que hagi fet això dirà otra vez, tenim molt programa. Estem cansats de veure. Explicaré un tema que com a persona que no té massa interès per l'electrònica li mereixa molt mal a partir d'aquí. I està la resistència de quanto tiene que ser. Ara que dius, hòstia, si a mi no m'interessa l'electrònica, jo vull que això vagi i vull fer un Hello World. Vale, si dintre la resistència va perfectament. Vale? Ara, si vau deixar bastant de temps que funcioni, home, jo si no faré la memòria, això és un cap, vale? I bo, home, ens anirà bé perquè no li enviarem tanta intensitat al LED i possiblement el LED brillarà menys i com que brillarà menys durarà més temps. Per tant, el que estem fent amb resistències és aconseguir baixar intensitat normalment. Ara, ja tinc ni idea. És a dir, jo de vegades em faig circuits i quan li porto l'electrònic em diu tio, no ha sortit ni una resistència, tio. Bueno, però va, no? Diu, sí, diu, però espera, llavors ell m'ho ajusta. Però no vull dir que no són importants, però no us obsessioneu. I moltes coses poden funcionar encara que no les hi fiqueu. Què és important aquí? Quan arrenqui aquest bootloader, què farà? Passarà una vegada per aquí, que és el setup, no? Quines coses haig de fer només arrencar l'Arduino? I un cop hagi arrencat, què faré infinitament, eh? Void loop? Sí, vamos. Això hasta l'infinito. Repetiré això fins que em cansi. Vale? Llavors, quan arrenqui, què farà? Li dirà, mira, el pin número 13, aquest que teníem aquí, serà un pin de sortida. Vale, fantàstic. I després què dirà? Diu, mira, el que repetiré infinitament és el pin número 13, m'escrius digitalment, me'l poses en alt. Si això fos un Arduino de 5 volts, què vol dir? Que en el pin número 13 tindríem 5 volts. D'acord? Si agafeu un multímetre, podeu mirar, mira, tinc 5 volts. Si aquest LED mireu les especificacions i diu que amb 5 volts pot funcionar, doncs el LED s'encendrà. Hòstia, màgia, no? Això és... Jo vaig fer GB, suposo que vosaltres vau fer això. A GB hi ha una... Em sembla que això es diu tecnologia, pot ser? Oi? Què? Fan quatre piles i tal, que s'encén de la buf, o el mateix. I al final us estic ensenyant el mateix, però controlat programàticament. Enciéndeme la buf, espérate un segundo, això serien 1000 milisegons, després baixa l'estat del pin tal, que vols apaga-lo, no? Quan hi havia 5 volts, posa-li 0, espera un segon més i repetim-nos. Per tant, ens farà. Superprograma. Es pot semblar una parida, però en base a això, mira, us explicaré un cas real. Jo tinc un amic que un dilluns va començar a fer un projecte amb mi. 8 hores al dia fins al divendres. El dilluns no sabia res, no sabia ni això. O sigui que el dilluns a les 8 del matí li vaig explicar això. I el divendres va programar totes les persianes de casa meva. És a dir, era capaç de controlar totes les persianes de casa meva amb aquest catxarro. Si penseu, és superfàcil, perquè la base és molt fàcil d'entendre. Mira, abans us parlava d'aquest catxarro, això que sembla molt gran, és això. Això és un panestam. I què és un panestam? Un Arduino. Diu, hòstia, no se parece en nada, no? O sigui, que abans estàvem veient un Arduino, un Arduino. Recordeu, són famílies. És a dir, no és una empresa l'Arduino, és una fundació. Fer la memòria està a Torino, a Itàlia. Llavors, qualsevol pot agafar un xip compatible amb Arduino, muntar-se a la seva electrònica i treure un producte. I d'això n'hi ha tonelades.
però tornarà. Jo ara us n'ensenyaré quatre, però us podríeu passar la vida buscant, hòstia, aquest fa això i l'altre té allò, eh? Com podeu veure, aquest només té 8 MHz, només té dos cas de RAM, això és tan xulo, dos cas de RAM. Ens estem barallant per a veure si li pongo 128 GB a l'ordinador. No. Dos cas de RAM, flash de 32, eh? És a dir, un programa que com a molt podrà ocupar 32 cas. I una vegada un 1K, jo abans us he dit 512 bytes, perdona, era el doble. Fixeu-vos el que gasta com funciona. Això és misèria, eh? 2,5 a 3,6 volts, 2,5 mil·liamperes. O sigui, és poquíssim. I quan el poses a dormir, de 1 a 5 microamperes. Per tant, res. Eh? Llavors, podeu dir, bueno, i a mi, tio, què carai m'està complicant? Penseu una cosa, això porta una ràdio de Texas Instruments, que és la CC1101, que funciona a 800 i a 915 MHz. Per software li pots dir quina freqüència d'aquestes dues vols treballar. Això, en 5 antena, o amb això, seguint tros de cable, soldat, pots treure 200 metres tranquil·lament en parells. Tranquil·lament, sense fer... Amb una antena... Aquest no porta. Una porta. De vegades jo el que faig és soldar-los... Ah, sí, està aquí. Fixeu-vos que aquí hi ha soldat això, jo els he soldat un SMA, que és un connector d'antena. Doncs aquest, amb aquest connector d'antena li connecto una antena normal i treus quilòmetres. Quilòmetres. Eh? Quan estem parlant amb el wifi, a veure si pongo tant... No, no. Això, quilòmetres. D'acord? I dius, bueno, jo per què quiero esto? Pues, imagineu-vos algo tan senzill com que jo vull monitoritzar, no sé, un congelador. Va? Una nevera, qualsevol cosa d'aquest estil. I jo, això que podeu comprar a la mateixa web d'aquesta gent, fixeu-vos quin to d'electrònic estic fent. Bé, enxufo aquí, això aquí, això al final seria una PCB, que va anar aquesta gent. Enxufo això aquí, li poso una pila aquí, i poso el meu codi. Aquí, aquí hi ha el sensor de temperatura, no el deu veure gaire bé, si voleu després us ho poso allà, que és un TM36, res, com a normal de l'un, un euro, dos, no sé, que... res, no? Misèria. I amb tot això, li dic, escolta, cada hora, cada mitja hora, dos vegades al dia, una vegada al dia, vull que m'enviïs la temperatura en un servidor. I després tu vas fer un històric, vas llançar alarmes, el que et faci falta per avisar de que hi ha hagut un problema. Cosa de tota aquesta pel·lícula, què? 40 euros. Tot, eh? Sí. Si només això d'aquí val 18 dòlars. L'altre, més o menys, suposo que 10 o 20 més. I això ho pots tenir, què? 3 anys funcionant, un any funcionant, depèn de la freqüència de la que li estàs demanant. Com a mola, no? Una pila doble al triple A. Pots fer coses bastant xules. Vale. Això seria els pins. No us ho vaig repassar, simplement vull que veieu. Aquí tenim els analògics, els digitals. És el mateix que abans, però clar, més petit. Eh? Però és el mateix que abans. Bueno, això seria el seu germà gran, eh? Aquest xip. Jo ja fa un temps que el vaig utilitzar. I ara ja té un germà gran, que aquest germà gran ja no fa servir un Atmel. No sé si us heu fixat que tots els Arduinos és, el xip és un Atmel no sé què, Atmel no sé quant. En aquest cas és un MSP430. Això és bastant més potent. Vale? Bastant més potent. 24 anys. Vale? Sí. Quan jo parlo de potent, normalment parlo de flexibilitat. Eh? Parlo de capacitats de fer-li coses molt interessants. Us posaré un exemple. Si jo muntés el que he explicat abans de la nevera, quin podria ser el meu problema? Doncs que jo acabo, ho poso en marxa i dic, ostres, és que ara resulta que jo estic canviant la temperatura cada hora, la pila se m'està gastant cada 6 mesos i he calculat que si envies això dues vegades al dia seria més que suficient i la pila em duraria un any o dos anys. I dic, hòstia, molaria molt fer això, que has d'anar allà, desmunta això, porta't a l'ordinador, reprograma i torna a muntar allà. Dius, però tampoc és un drama, ja, i si en tens 20? Sí, però ja ho diries. Vaja puta. Llavors t'interessa molt poder canviar els programes a distància. El que se'n diu... Si per exemple de telefonia mòbil li diuen OTA. Overdead, eh? Vale? Un update del Firefox. No? Però en essència, aquí funciona igual i és la mateixa pel·lícula. Tu en aquest catxarro que tens la mateixa capacitat que abans, amb molta més flexibilitat, més freqüències, més o menys la mateixa capacitat de fer connectivitat, tens xifrat de les dades,
que abans el xifrat era una mica menys putrillo. Tens una Mac única, no t'has de fer invents per temes de direccions de memòria que havies de fer abans. Tens un sensor de temperatura integrat en placa. No tens que muntar res a fora. Això ja, en aquesta plaqueta, que és igual de petita que la que heu vist abans, ja té sensor de temperatura. Val? Bueno, doncs, tot això d'aquí ho podries actualitzar sense haver d'anar físicament a fer diferències. Molt xulo també, molt recomanable. A més, Panestam és una empresa que és espanyola. De fet, és una empresa bastant petita, però que fan coses molt interessants. El fundador és el Daniel Berenguer, un nom molt maco, i que us recomano molt que si teniu inquietuds amb els seus productes el li digueu, perquè s'obre molt a explicar coses. I això, no sé si el deu anar reconeix, o el Pere. Sona molt del Pere Tosset. Bueno, és un senyor que si no fa de memòria també té relacions amb aquesta santa casa, que han fet això, que és bastant xulo. Abans us parlava del format XB. Vale? Format XB, si us fixeu, això es veu molt gran, però això també és gran. Vale? Això al final és una forma concreta que encaixa en una sèrie de plaques. És una peça del Tente que té una forma que encaixa en molts llocs. I això, doncs, com podeu veure aquí, també té capacitats bastant xules. Si us fixeu, la ràdio, dius, home, no sé què carai vol dir CC, però la d'abans també es deia CC. Bàsicament, que és de Texas Instruments, vale? I són les signes. Però això és la 2520, la d'abans era una 1101. Aquesta ràdio, al final, el que fa és implementar aquest protocol. Bueno, clar, és que soc de telecos, això és el que a mi realment tal més. Però si això no us sona, segur que us sona de wifi. Una pregunta, en el lloc anterior quin protocol implementava? No, no, espereta. És que és una pregunta, jo no tinc cap problema, però no sé si em seguiran molt bé. El CC1101 té un format de trama predefinit. Llavors, el que ha fet Panestam és, sobre aquest format de trama predefinit, és crear un protocol propi obert. Propi vull dir que se l'ha inventat ells, però que està totalment obert i pots accedir tant al software, tant al codi font, com absolutament a tota l'especificació que s'ha fet. Aquest protocol es diu SWAP. SWAP, un intercanvi de memòria, igual SWAP. Simple Wireless Access Protocol. Un par de més, que la AP no ho veu, Simple Wireless segur. És molt divertit, perquè si sabeu una mica de networking i us ho voleu mirar, igual en una hora te l'has mirat tot, i és superxulo perquè és allò que ho has fet teoritzant moltes vegades, i allò dius, hosti, és que això és tan baix nivell i és tan simple que m'hi veig capaç de fotre-li mà, de canviar el format de trama, de ficar-li no sé què aquí, i treure-li allò d'allà. És molt divertit. Clar, penseu que allò té dos caps de... O sigui, no pot ser gaire complicat. Per tant, clar, quan tu et diuen no... Clar, jo recordava, això no és vocacional, jo he fet implementacions de CPIP en 17 anys, a sobre EPROMS. Clar, però jo m'he passat mesos i mesos i mesos tancat a casa, fent aquella animalada. Clar, quan tu veus això que dius, hosti, però si una tarda que lo he hecho y deshecho tres veces. Clar, doncs mola molt. I crec que és un gran recurs educatiu, per exemple. Si has d'explicar aquestes coses, poder-ho utilitzar està molt bé. Un altre catxarro. Aquest és de NXP. NXP segurament jo, doncs no sé quines són. Però si dic Philips, sí que deu, té tot ja més una mas. Al final NXP és una marca de Philips, que té tota una gamma de producte que es diuen BEMS. I tota aquesta gamma de producte, no sé quin tipus d'acord ha arribat des de fa pocs mesos amb ARM. De forma que ARM, tota aquesta gamma de producte que esteu veient aquí, l'està utilitzant molt per fer demos, etc. I la padrina molt i s'utilitza moltíssim. Jo, avui, com que vinc una mica escopetejat, no us l'he portat, però jo tinc aquest, o sigui, aquest, i amb aquesta mida que esteu veient, és a dir, nano, és brutal. És brutal el que arriba a tenir a dintre. Aquí he fet un superzoom dels pins. Aquí vull que us fixeu en una cosa. Jo fins ara us he estat parlant d'entrades analògiques i entrades digitals. Pels que no tinguin idea, encender i apagar leds. Mover algo de informació per aquí i algo de informació per allà. Tinc que fer un protocol complex? Bueno, mal o menys algú ho farem. Aquí jo us estic parlant d'una placa igual de petita, que té 96 MHz. Jo dic, tio, és que l'ordinador té
2.400 MHz són 4 CPUs diferents. Sí? Però és que això és enano, val 4 duros. Vale? I amb 96 MHz tu ja pots gestionar una Ethernet. Tu ja podries muntar un servidor web aquí dintre, o un client IP aquí dintre. M'explico? I a més a més tens un USB host i un USB device. És a dir, tu pots controlar dispositius USB o pots fer que el teu dispositiu es comporti com un USB. D'acord? No és que això no ho puguis fer amb Arduino, la part de device, però és la de host, és més xungo. Val? Però ja tens, això ja és més sèrio. Aquí ja pots fer coses bastant amb cara i ulls. Per exemple, tu pots agafar això, agafar un mòdem 3G, connectar-lo i implementar tots els drivers, per alguns està suportat, els altres no ho veuré per alguns altres, perquè això controla el mòdem 3G i ja parli directament amb els xips. Llavors, sempre parlem de dades noves, aquests digitals, tal, SPI, I2C, UART, CAN, PWM... PWM encara, estareu bastant habituats, però les altres és molt raro que us soni. I són molt, molt útils. Va? Quan vosaltres comenceu a tenir que gestionar coses complicades, això per exemple és el RFID, això també és el RFID, això són ràdios de 400 MHz, va? Després us ho posaré en un sortit d'això. Tots aquests catxarros, tu no pots gestionar directament amb sortides i entrades digitals. Poder pots, però et pots tornar boig i pots necessitar més. Llavors el que fas és utilitzar coses més complicades, com per exemple SPI. I dius, tu què? Tampoc importa molt si voleu fer IP. El que importa que és, tinc dos SPIs que tenen aquests pins que els connecto, el del diu, no? És el típic de l'1 per l'1, el 2 per el 2, el 3 per el 3. Agafo la llibreria corresponent, i la llibreria s'encarrega de fer el que vulgui, jo només haig de gestionar la llibreria. Per exemple, fes una trucada no sé on, quan hagis establert la trucada farem no sé què. T'has de preocupar només d'aquestes parts, de veure per on vaig, no? Una mica. Llavors aquestes coses ja serien més avançades, però no són complicades. I aquest catxarro, per què us he posat la interfície de programació que té? Perquè si us fixeu, això és un navegador, és un Chrome. O sigui, tu te'n vas a una pàgina web, enxufes aquest dispositiu al teu port USB i el teu ordinador diu, s'ha detectat un pendrive. I tu dius, tios, hola. I este pendrive, obres, i dius, tio, només hi ha un fitxer. I mires, i dius, tios, i això té super poca memòria. Llavors, per què és això així? Perquè tu te'n vas a programar una web on tens moltíssimes llibreries de moltíssima gent, comences a fer el teu codi, etcètera, llavors dius, compilar. Ha compilat bé, et descarrega el fitxer compilat i llavors tu el guardes en aquest pendrive que en realitat és el catxarro que li has enxufat. Quan ha acabat de copiar-se, el desenxufes, el col·loques a la teva solució i ja està. Jo crec que es concorren bastant perquè la dificultat de començar a fer això sigui el més fàcil possible. Spark és una empresa que va sortir aquí a Kickstarter fa uns mesos. Jo vaig fer una aportació i degut a això tinc bastants dispositius d'SPAC. SPAC, després us faig un zoom, també és enano, i això és bastant espectacular, perquè això és un Arduino més una ARM M3 més una Wi-Fi. No us parleu la mida, això és la prou. La mida és espectacularment petit, tot amb aquest espai, eh? O sigui, va, llavors podeu dir, bueno, efectivament m'està explicant. Què vol dir tot això que acabo de dir? L'única cosa que vol dir és que vosaltres em podeu anar a la mateixa interface que abans hem fet el Hello World, agafar el mateix codi que heu fet el Hello World, punxar aquest dispositiu al vostre USB i gravar aquest Hello World aquí dintre. I funciona. I dius, per què vull l'M3? Que era una ARM que tenia certa potència i a més la Wi-Fi, perquè té tota una API extensa de forma que vosaltres podeu dir-li, escolta, tu tindràs aquesta IP, et connectaràs d'aquesta manera i tens aquesta interfície REST. REST, sí, no? Protocol TTP, un protocol d'alt nivell, molt senzill, que HTTP, és a dir, com les pàgines web, un protocol molt senzill amb el que vosaltres podríeu parlar amb aquest dispositiu. Em sembla que porto una cosa. Això és una senyora allà. Em sembla que porto la tablet aquí dintre. Això
Abans us he parlat, us ensenyaré un dispositiu que sense programa pots fer coses. Aquest. Tot el compres, tal qual, eh? Obres la caixa, enxufes el port USB, aquí, vale? Al final és un micro USB. Et baixes una aplicació del Play, vale? O del... com es diu? Apple Store. Vale? Te la baixes, te l'instal·les i li dius, vale, dona d'alta en el dispositiu, li poses un nom i li dius quina és la configuració de xarxa de casa teva. I sense fer res més, el teu tablet o el teu mòbil és capaç de descobrir que té un veí que és el que tu li vols donar el nom i a partir d'aquest moment, amb aquesta aplicació, ja controles això. Li pots dir LED del pin 13 on? I automàticament, tu no has programat res, eh? No hem fet ni el Hello World, absolutament res. Connectes el LED al pin 13 i dius LED High, plom, LED Low, plom, s'apaga. Vale? Ja està. I dius, hòstia, tot molt. Vale? Perquè això què vol dir? Vol dir que jo agafo això, ho deixo a casa meva connectat a no sé què, me'n vinc a l'escola, me'n vaig al meu mòbil i li dic encender tal cosa, ordenador de casa. Coño, ja va. I no he programat res. Vale? Jo crec que això vale? Ja us ho ha de posar molt fàcil. El que xerro aquest no és gaire car, uns 49 dòlars, una cosa així. Vale? No ho sé d'exacte, perquè com us he dit, jo vaig ser... Ells diuen Baker, no? Diguem, respalda tot. Vale? Vaig aportar una sèrie de diners quan ells estaven aixecant l'empresa i no tinc els mateixos preus que té el públic. Però bueno, és un dispositiu bastant interessant, molt fàcil de programar i que pots fer coses tan xules. No? Llavors aquí, com sempre, Texas Instrument i CC. Això insisteixo perquè veureu que moltes ràdios que utilitzen molts catxacos són Texas Instrument i són CC no sé què. Bueno, com us deia, que tenen un M3, 72 MHz, que no està malament, i aquí ja és més sèrio, eh? 128K de flash i 20K de RAM, eh? Això ja és més sèrio. Bueno, i acabo ja amb el fantàstic món Arduino, vale? Jo us he parlat de diverses coses. L'únic que volia és que veiéssiu que Arduino no és la típica, aquest típic que heu vist tots que ens han anat abans, eh? I en tot allò que us he ensenyat també és Arduino, d'acord? Llavors, la gent em diu, ah, o quina em compro, hosti, jo què sé, depèn. Compra't un Arduino, juga, disfruta, aprèn, i quan tinguis una cosa al cap, llavors et compres el que realment fa falta. I aquell Arduino, diguem-ne, genèric, el que t'ha servit és per perdre la por, per començar a fer coses des de zero. I jo li veig, vale? Per què poso el pi número 1? Vale? Perquè és una empresa que té productes de tot i moltíssims. Vale? És a dir, té moltíssims Arduinos, té moltíssimes coses semblants al Raspberry Pi, etc. Té per apuntar-vos robots a casa, per programar coses avançades d'Android, té moltíssimes coses, preus bastant competitius, recordeu els pins, pins, tot, tota la gamma, moltíssimes coses, i l'empresa és bastant petita, eh? Perquè després m'han estat informant i dient, no, sí, són tres tios, joder, són molt productius. Us la recomano molt aquesta empresa. Jo, el primer dia que vaig començar a jugar amb això, tampoc fa gaire temps, era el 2011, vale? I vaig escriure les meves primeres 12 hores amb Arduino. És a dir, si algú vol saber què es pot arribar a fer en 12 hores, és a dir, no tinc ni idea d'Arduino, en 12 hores què ets capaç de fer? Ho teniu descrit, vale? No, no m'ho va, que ho diguis, a veure què va fer aquest tio en 12 hores. Vosaltres podeu fer això i més. Penseu que ara les coses estan molt més avançades, hi ha moltes més llibreries, moltes més ajudes, etc. Per motivar, no us volaria controlar amb el vostre mòbil el mando a distància de la tele, del DVD o el que sigui que es faci servir avui en dia, que ja no tinc idea. Bé, el comandament a distància de l'estufa del lavabo, totes aquestes coses, bueno, és superfàcil fer enginyeria inversa dels protocols infrarrojos. D'acord? Doncs tot això en 12 hores ho pots fer. I això és una cosa avançada, eh? I en 12 hores ho pots fer. Material per comprar. Abans us he dit, us diré trucos per comprar coses. Olimex és una bona recomanació. Adafruit és una web americana
que si heu de comprar, home, jo us recomano que us poseu d'acord perquè els posis una mica cabros, vale? Però hi ha molt de material. Coding Hacks, si no em feu de la memòria, és la web de hardware de Libellium. Libellium és una empresa que... Què és Coding Hacks, la de Libellium? Gràcies. És que... No són ja que no hi ha l'Orex. Coding Hacks tenen... o sigui, estan a Saragossa. Val? Llavors no es fotran tant de pal de ports. D'acord? I tenen bastantes coses. Per començar, sobretot, tenen moltes coses. Després ja sí que dius, hòstia, això ja no ho tenen. Però Libellium és una gamma de producte bastant avançada, i jo vaig començar fent invents com us estic explicant ara, i ara hem tret un producte que jo he estat en concursos a Japó, i els concursos requerien que la solució estigués feta amb Libellium. És a dir, que és una empresa que va començar a 4, però realment ho han fet prou bé i no els hi va malament. És a dir, arreu del món, tu veus estudis del mercat del món M2M, blablabla, i Libellium. Això és de Saragossa, no? I realment s'ho han menjat molt bé. I ells estan molt forts, sobretot en temes agrícoles. És a dir, quan vulgueu que... Perdó. Una de les estrades d'Andalla, quina URL estan referència? El que estic dient ara, Coding Hacks. Coding Hacks és la botiga de Libellium. Si aneu a Libellium.com, no ho he ficat perquè al final són productes agraris, diguem-ne. O sigui, tenen una cosa molt xula, que és, per exemple, per medir quan ha crescut el tronc d'una arbre o la tija d'una planta. Si s'han especialitzat en això, han agafat una branca de mercat i no els hi va malament. Si sou com jo, que el diner ho apreta, això està molt bé. Són webs xines on podeu comprar de tot i que possiblement ja coneixeu d'altres coses. Si voleu comprar un clon d'aquest producte, d'un Arduino, te'n pots anar a dx.com o a AliExpress, $12, amb ports gratis. No hi ha coses que haurà de tenir una mica paciència, igual que dos mesos. Per cert, no sé si ho sabíeu, que dx ha tret una web europea. Si en comptes d'entrar a dx poseu eu.dx.com, tots els productes que hi ha allà estan en magatzems europeus, de forma que ja no triga dos mesos, sinó que potser triga dues setmanes, cinc setmanes, que ja és més acceptable. I si voleu aprendre un web en vídeo, no sé si sabíeu quin és el buscador número 1 entre les persones de 15 i 30 anys. Diu Google, no? Porn. És YouTube. I això potser ho sabeu millor vosaltres que jo, no? És a dir, la gent no se'n va a Google a buscar com a tal cosa, sempre se'n va a YouTube. Doncs, escolta, YouTube.com user Adafruit, que al final és la web d'aquesta botiga, veureu una noia amb els cabells rosa, però rosa, vale? O sigui, el color rosa, fa la noia, és veritat, que posa aquesta botiga, vale? Un personatge, i cada setmana us han explicat les novetats que han incorporat a la botiga i també tenen seccions on expliquen a fer coses. Vols fer tal no sé què? Doncs mira, fan falta aquests components de la nostra botiga i aquí tens el tutorial d'una hora muntant tota la cosa. O sigui, està molt xulo per aprendre. Canviem de tema? Sí? Anem a veure coses més potents i més... com ho diríem? Que donin més de sí, que no pas el món tan embedded. Al final... hòstia, és que m'acaba de venir el cap. Jo ja vaig estar a Cardiff, d'acord? Anglaterra. I Raspberry Pi és un projecte anglès. I no sabia el que era el Raspberry Pi. Em vaig quedar de blanc i dic, hòstia, al costat de casa vostra han fet una cosa que està revolucionant el món i no sabeu què és. Bueno, jo crec que això... Jo tinc la teoria que tothom, un any de la seva vida, hauria de programar. Encara que siguis metge o que siguis el que sigui. Perquè t'ajuda a entendre com funciona la nostra realitat del dia a dia. Que té una lògica que de vegades és complexa per a una persona que és, per exemple, de lletres. Per mi no és complexa, per mi és natural. Perquè potser des de petit ho he vist com una cosa lògica. Però per ells els suposa tot un repte. Quanta gent heu trobat de... És que se m'han desprovat els canals de la TDT. Em sembla que això ho va passar ahir, no? Tio, va passar amb ell. Canvia, no? Jo crec que això, en un any de programació, se't passa amb les tonteries. Perquè al final, moltes coses és fer-ho
fes-ho. Llavors, Raspberry, tornem aquí. És un single board computer, és a dir, no estem parlant de que tinc una gran placa base, amb una memòria, amb una CPU, amb... sinó que tot això com venim d'un xip. És un sistema on xip en un single board computer, basat en un sistema on xip. Aquest és el nom, és molt divertit, perquè jo em vaig anar un dia a la web de Broadcom, que és el fabricant, i vaig dir, hòstia, vull comprar 2835, el DCM 2835. I dic, bueno, em demanaran 1000 unitats, però vaig a veure què val. Que joder, no el puc comprar. Vale. O sigui, és un xip que la Fundació Raspberry han aconseguit que només es vengui en exclusiva pel seu producte. I això té una sèrie de patents, que per un producte open source, dius, però és així. Vale? És a dir, si us trobeu aquest xip, que té la CPU, la GPU, és a dir, la gràfica, un DCP que decodifica vídeos en MP4, etcètera, etcètera, la RAM i un web, i dos ports USB exactament. Sí. No, és que amb la llum de cara no et veia, perdó. Això que et dic que la Raspberry sigui té la patent, sí. Jo no, quina és la teva opinió sobre... És que no té ni peu ni cap, no? Totalment. Però està obrint tot el món aquest de l'open source, el free software. A veure, on tenies ho expliquen, eh? Raspberry respon, No ho veieu, després et donaré l'opinió. Ells diuen, a veure, nosaltres hem aconseguit baixar això de preu. Tots sabeu que això pot costar 35 euros o 25 euros o ho he somiat. 35 i 45 o 25 i 35? La i el B. No recordeu? És igual, al voltant d'aquests preus, no? És a dir, per poder jo aconseguir aquests preus, heu d'arribar a uns compromisos amb Broadcom, però a milions de unitats, eh? O sigui, no estem parlant de... Jo diria que no em faran mil, no, arreglo. Te voy a vender 10 milions en 3 anys. Clar, llavors ells diuen, si jo permeto que Broadcom vengui això a tercers, què passarà com Arduino? Que començaran a sortir clones específics per fer coses específiques i jo, Fundació Raspberry, a Broadcom no et podré comprar tot el que vull. Clar, doncs, bueno, clar, té cert sentit, no? Clar, Oriol, pobre, que s'ha de buscar la vida. Hombre, sí, però no. És a dir, entenc el que m'estàs dient, vale? Entenc que és molt lloable el que vols fer, perquè això és un projecte educatiu, ho estan portant a països subdesenvolupats, diguem, a moltíssimes escoles, diguem-ne, primàries d'Anglaterra s'està utilitzant això per permetre que els nens tinguin el primer contacte, bueno, aquesta teoria que us deia jo, de que tothom hauria de programar almenys un any, no és només meva, va? Doncs s'està portant a terme, us sona un llavall de programació que es diu Scratch? Sí? Hola, estic supercontent, perquè normalment ningú sap el que és. I per mi això són iniciatives superpotents, no? Perquè tu agafes un nen i li ensenyes això, ell li entra al cap i després igual et diu, mira, això no m'interessa, vale, doncs perfecte. Però com a mínim tens uns esquemes racionals importants. Clar, penseu una cosa, quan us he dit que jo vaig començar a programar? En 9 anys. Clar, jo quan m'explicava als profes certs problemes de matemàtiques, jo no tinc ni idea de mates, ni m'interessen només vindre les mates, però com que tenia el cervell superquadrat d'haver estat treballant amb aquest tipus de lògica, tot allò era obvi. O sigui, no tenia que fer grans esforços d'abstracció per resoldre els problemes matemàtics. Eren obvis aquells problemes matemàtics, m'enteneu? Llavors, clar, la meva opinió, home, jo preferiria que no fos així, però això també implicaria que aquesta gent fessin algun tipus d'esforç o... Però bé, aquí ja estem parlant ja de filosofia del món, no? I això és més complex. Jo després, tranquils, que us ensenyo alternatives. Vale? Raspberry Pi està molt bé. Jo crec que val la pena que us el compreu, si voleu. Vale? Perquè hi ha una comunitat brutal. Repeteixo, eh? Si no voleu, però tu sols ficareu un temps a fer unes coses amb la comunitat, anireu molt més ràpid. I aquesta comunitat brutal que us deia us permetrà fer coses molt estimulants i després ja sereu vosaltres el que us sentireu segurs i direu, mira, això no em val, no em val per res perquè aquests 700 MHz no, se'm queden curtíssims. Eh? O les entrades i sortides que té se'm queden curtíssims. A mi una cosa que em fa molt mal de Raspberry, per exemple, és que l'única forma de tenir memòria és o a través de CD o a través de... com es diu? De USB posant, ja sigui un pendrive, un disc extern, el que sigui. Home, això és xunguillo. Això
una raspberry, no. Això és una cosa que es diu banana pi. Vale? Després us explico més bé. Això té com 10 vegades més potència que una raspberry i val 10 dòlars menys. Però és que sabeu què és el més guany? És que té un SATA. O sigui, jo li puc posar un disc com 10 man aquí. Vale? I, hostia, i es diu 10 dòlars menys. Sí, sí, 10 dòlars menys. 10 vegades més potència. Dos CPUs a 1000, un giga de RAM, bla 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 bla. Enteneu? Després us ensenyo més coses d'aquestes. El que vull que entengueu és que per començar, clar, tu si busques banana pi, firmware de no sé què, dirà, hòstia, és tot a dir ser-ho és. Vale? Tens que tenir una base per començar a moure't amb això. En canvi d'això, és el que passava abans. Et compres un spa, no tengo ni idea, però mira, controlo l'ordenador de mi casa con el mòbil. Jo, què cabrón, com has fet? Pues no tengo ni idea, jo apunto altres piezas i ja l'ho fa. Llavors, amb una Raspberry podreu fer coses d'aquestes. Què és important d'aquí? Bueno, RAM, hòstia, ja són uns altres nivells, eh? Això és un ordinador. 256 MB, 512 MB, això és un ordinador. No és un PC, perquè és de tipus ARM, funciona amb un conjunt d'instruccions RISC, no CIS, val? Però pots instal·lar un Linux i pots posar a córrer el Chrome. Igual després ja t'has avorrit, l'apagues i te'n vas perquè estàs cansat d'esperar que s'arrenqui. Però hi ha distribucions de Linux, diguem-ne, lleugeres, amb les que pots navegar perfectament. Ara s'ha fet un browser, que ja em perdona, però el nom no me'n recordo, que utilitza el DCP. Tot tinc el DCP. Bueno, ara us explicaré per si no us sona el que són els DCP aquí. Per si no us sona el que són els DCPs, però el que fa és dir, com que jo tinc una CPU molt lenta, utilitzo el DCP per renderitzar les webs. De forma que hi ha diversos vídeos, perquè tot això està en alfa, a YouTube, com te podeu veure com va i dius, guai, si això vol. O sigui, que ja no és que és usable, no? És a dir, que tu te'n pots anar a un projecte de desenvolupament d'Àfrica o d'una escola, diguem-ne, amb pocs recursos i li pots muntar tota una sèrie d'ordinadors navegables per internet amb un cost ridícul. Eh? És a dir, que realment puguin disfrutar d'internet. Els DCPs, aquí està, és que abans no ho veia, estava tan a prop, no ho veia. Els DCPs, per si no ho sabeu, bàsicament, és el decodificador, o codificador per hardware, de vídeo, eh? Bueno, després més coses, però a nivell, diguem-ne, aplicació en un segundo, ens permeten certs formats concrets de vídeo, àudio, etc. Doncs poder-los tractar a velocitats trepidants, deixant lliure la CPU. De forma que la CPU pot estar executant, diguem-ne, certes coses i la GPU o la PCP pot estar executant altres coses. Això està molt guai, però clar, si el format no és exactament aquest, ja no fa cap feina. Això, és molt, això ho veurem després quan us faci la recomanació. És a dir, tu vas dir, uah, que guai, jo tinc una Raspberry Pi i poso en play vídeos supergrossos amb superqualitat. Mola molt, sí. Però, dius, però jo tinc una Raspberry Pi i vull veure les meves fotos de les vacances. Bueno, sí, però anar fent. En cada 3-4 segons sortirà una foto. Dius, no, no, siguiente, no? No, no, tranquil, ja ve la foto, ja ve. Llavors, clar, una cosa és utilitzar això i una altra cosa és utilitzar la CPU. Que es poden fer mil coses, amb un Raspberry Pi, però heu de pensar que no és per flipar. Bueno, els ports USB que té... Al final, això, si vosaltres el que voleu és orientar-vos al resultat i el de les bateries, embedded, no sé què, tal, acaba sent l'opció que la gent acaba interessant, perquè s'assembla molt a un ordinador. I amb el que ell ja sap fer, en molt poca estona, és capaç de fer coses molt xules. És el que acaba, diguem-ne, triomfant versus l'Arduino. Ara, clar, és una altra història, o sigui, té finalitats completament diferents. L'aspecte és aquest, tranquils, no us tornaré a fer tot el rotllo, però aquest té certes coses divertides. Per exemple, una és que ja va preparat perquè li punxis una càmera, i la càmera també va bastant bé i té bastanta qualitat. I l'altre interessant és els GPIO. Us recordeu que abans parlàvem d'entrades analògiques, d'entrades digitals, i unes estan per aquí, unes per allà, i parlàvem d'un form factor, no? D'una forma concreta sobre la que es venen peces de Lego, no? És que jo soc de Tente i sempre em surt peces de Tente. Però bueno, clar, Lego encara és actual i tothom sap el que és. Total, que aquesta forma d'aquests pins és compatible amb moltíssimes peces de Lego. De forma que tu aquí tens una sèrie de pin-outs, vale? Aquí tenim tots els pins, que no els penso explicar,
perquè m'ho diareu, però aquests que posen GP i jo, vale, que per aquí també hi ha alguns fotos, al final aquests pins el que són entrades i sortides de propòsit general, entrades i sortides digitals, a 3 voltes, o sigui, vale, entrades i sortides digitals, i clar, això és molt, molt útil, eh? Perquè podeu tornar a connectar un sensor de temperatura digital, llegir-lo des d'aquí, i per això la gent li causa confusió. Per això la gent diu, hòstia, ara, té un compte, un Arduino o un Arduino? No. Si allò serveix per unes coses, allò serveix per unes altres, i hi ha una part que solapa. Si vaig a utilitzar el controlador, aquest dibuix és molt important perquè la vida es dona moltes vegades. Vale? Això és Arduino, això és Raspberry. I hi ha una petita part de funció que solapa. Vale? Però això és una cosa i això és una altra. Vale? Si amb la presentació no sóc capaç de deixar-vos clar aquesta diferència, després us poso exemples reals de cosa. El sistema on xip pot tot integrar no sé més quantos, que és això d'aquí. O sigui, tot l'ordinador és això. O sigui, quan vosaltres hagueu de... Si es vengués això per separat, jo tot això no vull per res, jo vull això. I per què no vull per res això? Perquè jo igual vull fer una solució on només em fa falta això i un d'aquests. I per què vull tota l'altra electrònica? Consumint. I ocupant espai. Que si jo només vull un d'aquests i un d'aquests, funcionant amb això. Possiblement, amb el 10% de coses que hi ha aquí, n'hi hauria de sobre. I llavors tu dius, hòstia, però jo no tinc ni idea de fer això. Ni jo. Però tu t'agafes la Raspberry, muntes la solució, llavors fas un prototipus amb una empresa, 10, 20, 30 unitats, perfectament funciona el que tu has fet. Això va a més. I això resulta que s'han de vendre 1.000 unitats, 10.000 unitats. Ningú comptarà que hi ha Raspberry. Bueno, tothom és capaç de tot, no? No seria bona idea fer això. Seria bona idea desenvolupar una placa de mida per fer això. Perquè optimitzes costos, però això amb Raspberry no es pot fer. Per això, això és un gran hàndicap per utilitzar Raspberry en solucions professionals. Per això, jo ara us haig d'explicar un altre món al voltant de la Raspberry. Perquè quan tu vols fer una solució professional, quan et vols estalviar una part important d'aquesta electrònica, no vols. Vale? Vale. I tot això que són? Clones de Raspberry. I los que me dejaban. Però jo abans us parlava del banana pi, i us deia, això és un banana pi. Pràcticament idèntic a una Raspberry. Sí, oi que vosaltres treballeu? Oi que sentiu el bord, oi? Sona, però... I aquest, us en recordeu abans que he parlat d'Olimex? Doncs Olimex fa què? I els d'Olimex són bastant, bastant, bastant potents. Si vosaltres després us ho projecto, aquest banana pi aquí darrere té el seu soc. I aquest soc no és de Broadcom. Aquest és un Avid. Vale? O sigui, no és ni el mateix fabricant ni la mateixa gamma de producte. És completament diferent. D'acord? Què podeu dir? Uf, i un Avid? Tu què? Vale, hi ha moltíssimes tablets que funcionen amb això. De fet, hi ha 3-4 fabricants que, diguem-ne, són relativament poc coneguts, però que són els que porten el bacalao a nivell de volum de vendes, a nivell mundial. I això, ara no us vull ratllar. Quan us hi entreu ja direu, ah, vale, si resulta que Intel aquí, buah, sí, té NUC i té Galileo, però quota de mercat. Va, esto no pinta nada. I ja m'he de deixar. Una curiositat, Gaftic, això, si aneu al meu blog i escriu això al buscador del meu blog, sembla que el 2006, una cosa així, jo ja havia descobert això, que eren uns ordinadors així, que ja era impressionant. I parlo del 2006, quan ningú somiava amb res del que us estic dient. Per tant, ningú s'ha inventat res. Simplement és que ara això ha agafat una sèrie de proporció. Dispositius alternatius multimèdia. Va, és a dir, si vosaltres el que voleu és muntar-vos un media center, pues yo con mi mando a distancia o con mi móvil o mi tablet controlo la tele y hago cosas súper chulas. No os confongueu, la Raspberry Pi no és això. Oblideu-vos de la Raspberry Pi. La Raspberry Pi és per jugar, per aprendre i per fer un salt qualitatiu a la teva carrera, no per muntar un centre multimèdia. Si voleu un centre multimèdia, Google es va inventar una cosa que es diu Google Chromecast, que em sembla que va per la versió 2 ja.
que al seu dia hauria 35 dòlars, ara no ho sé, i diu, ah, doncs m'he comprat de Google. Bueno, és una opció, jo no ho faria. Jo em compraria, per exemple, aquest d'aquí, val? Que home, doncs té un quad core, això té un... sembla que la versió 2 ja té dos cores, però bueno. A nivell de potència això és lamentable i això és un monstre impressionant. I això es dona un dinamisme brutal, bueno, si teniu les especificacions aquí. 4 CPUs a 1600... Això està potser un per antiquat, eh? Però si aneu a dx.com i busqueu RK3888 HDMI TV, seria que tinc d'aquí dalt, sortiran una quantitat de productes brutals, eh? O sigui, jo vaig veure un vídeo center fa 3 setmanes per 16 dòlars. 16 dòlars, eh? Amb 4 CPUs. No és broma, eh? Sí. Podeu fer el que vulgueu i deixeu-vos de tonteria. Això va amb Arduino, tal qual, com a la mort. Igual. Te'n vas a l'Outplay i et baixes un... l'XBMC per Arduino i ja. El mejor media center que has soñado en tu vida, que vuela y hace milagros y encima es tan pequeño que se esconde detrás de la tele y no lo ves, perquè això és així. És com un pendrive de memòria. D'acord? Llavors, no sigueu tontos. El Raspberry Pi és per aprendre, per jugar, per tenir... He fet això i quan ve el teu amic a veure ho dius, hòstia, ja ho he de muntar, ara estic fent una altra cosa. És per experimentar. Si vosaltres vau deixar-ho permanent, no sigueu tontos. Hi ha gent que diu, no, doncs per comunicació. Hi ha més productes que ja fan l'hòstia de coses. Una cosa superbarata i que pots fer miracles, el WRT-703N de TP-Link. OpenWRT és una distribució de Linux, pels que no us soni, que bàsicament el que té així molt xulo és que via web la pots gestionar. I això és molt còmode, perquè Linux fa por, però una web no. Per tant, tothom és a la web, seleccionar quatre coses, i fas miracles. Aquest catxarro jo el tinc, que per cert el podria haver portat i no hi ha pensat. Això, sense fer res, tu li pots enxufar un pendrive d'aquests 3G o 4G o el que sigui, aquí enxufes el teu ordinador parlant o això fa un app wifi i ara ja tens un gateway per internet. La resta de coses ja seria hackejar això, però això, tret de la caixa, no? O tot de box que diuen les Yankees, ja fa això. 22 dòlars. Ahir vaig anar a Cardiff, us ho deia abans, oi? Vale, a Cardiff estàvem fent això, un producte de Vodafone que val 150 euros. Això mateix, eh? Ni una funció més. I a sobre no tenia molt de configurar. Sí, no. Vale. Si vosaltres em dieu a mi, bueno, però... tu utilitzaries això? Per depèn que sí, vale? Però si vols una cosa realment robusta i potent i que diguis, no, no, és que... jo de fet d'això jo li dic servidor de comunicacions, això... Microtik és una marca de... com ajudarà a dir el país? Latvia? No. No sé, és una república soviètica, que ja m'ho veuràs, no acabo el nom, però... d'aquestes que dius, hòstia, no sé si t'hem dit. Però aquesta gent fa molts anys que es va inventar aquest producte, el hardware es diu Roadboard, aneu a la web de roadboard.com, i si aneu a Microtik, no us preocupeu, aquí ho veieu, roadboard.com, aquí és on teniu el model aquest. Aquest model val 50 euros, de 50 a 60 euros. Això és una passada. Una passada i un altre món. És a dir, jo repeteixo, jo li dic server de comunicacions. Tot el que vosaltres voleu fer de networking, això ho fa. Tot. Què vol dir tot? Jo vull que això faci de client d'una wifi i que després al mateix temps serveixi un AP en un altre wifi, tot des del mateix dispositiu. A més, vull que faci de LAN i tenim un hotspot que prohibeixi l'entrada a internet i la gestió de tot el que vulgueu, ho fa. A més, configurable via web, configurable via una aplicació propietària per Windows que tenen ells i configurable via línia de comandes, amb una API per si voleu programar programes externs, per exemple, una web vostra, i que aquesta web reprogrami aquest dispositiu a distància. O sigui, em podria passar una setmana només parlant-vos de les bondats que té això. Si us he de dir una cosa negativa, home, la curva d'aprenentatge no és tan ràpida com us estava explicant abans. Tens que tenir una base de networking mínima, tens que entendre de què estàs parlant, a menys que vulguis fer alguna cosa senzill, clar. Si vols utilitzar això per a P de casa teva i de switch, clar, no m'hi fos, vale? Però si tu dius, no, no, és que vull fer miracles com els que tu dius, no, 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 això pots tirar-te tranquil·lament
setmanes d'investigació, vale? Perquè realment fa de tot i més. I això ja va tot tancat en pack. Vale? Això sí que és molt tancat. Si no, no... Per molt que porti un Linux, o sigui, porta un sistema operatiu que es diu RootOS, que és una capa sobre de Linux. Si vosaltres feu molt Linux, o una mica de Linux, per exemple, si que tables, per fer regles de firewalling amb Linux, quan configures això, dius, hòstia, això es veu clarament que està configurant les IP tables, perquè els paràmetres són exactament els mateixos, amb les mateixes opcions, amb els mateixos noms, i dius, hòstia, tot està claríssim el que hi ha darrere, però tot això és tancat, no podreu tocar res, simplement podreu configurar, superconfigurable, però tot per USB, meravelles. I això ho he muntat en un projecte que us ensenyaré després d'un Ivan Maca que vaig muntar a Xile. I utilitzo com a gat de comunicació satèl·lit per això. Tot això, altres dispositius amb els que podeu fer invents de networking. Vale? Per què us parlo d'invents de networking? Clar, les plaques que té un Raspberry Pi o un Banana Pi, quants ports Ethernet tenen? Un. No? Quantes ràdios tenen? K. Vale? Llavors, el que us permetrà tot aquest hardware que teniu aquí, i aquest dispositiu en concret és, jo tinc un munt de dispositius en un mateix hardware de networking integrat. I això és molt flexible i molt útil. Vale. Com que ara està de moda Internet of Things, Internet of Things, i sapigueu que això als anys 2000 i poc ja existia. Realment és que ara està de moda. Val? No es deia... M2M sí, però Internet of Things no s'ho he comentat encara, però ja ho fèiem, ja fèiem unes històries d'aquestes. Això és un altre GitHub professional, també basat en el OpenWRT, menys de 50 dòlars. Com veu, les característiques de hardware poden sonar relativament petites, però són molt més potents que els embedded. I això està molt pensat per solucions professionals i d'embedded. De forma que sense programar podreu tenir entrades sortides, etc. Totes controlables des d'un producte professional. I hi ha gent que et diu, no, no, és que jo vull el Raspberry Pi per un servidor a casa. Jo us dic que no, que el Raspberry Pi serveix per jugar. Vale? Que no munteu un servidor al Raspberry Pi. Si voleu muntar un servidor, això són tres exemples. 50 dòlars, 69 dòlars, 65 dòlars. Que no, és que és més car. Que més barat, simplement és que he intentat anar a potència. Sí, això són monstres. Vale? O sigui, m'estem comparant un octacore, octacore són 8 CPUs, a 1.500, amb 2 GB de RAM, amb 3 ports USB, perdó, amb port USB 3.0. O sigui, qui hagi connectat mai un disc extern USB 2.0 i un disc extern USB 3.0, o sigui, són dos, són anys llum de diferència de les dues coses. És a dir, no munteu un servidor de fitxers amb una Raspberry Pi, un servidor de fitxers amb un servidor com Déu mana. I aquí podeu posar el vostre Linux sencer, que vola. El Chrome, el que us doni la gana, vola. Vola. Jo he utilitzat, sembla que era aquest, no ho feia de memòria, com a servidor de l'hivernacle que us parlava abans. Això és els Odroids aquests venen de Corea del Sud. Tenen unes 3 setmanes d'arribar i també us crujiran bastant en ports. És a dir, que no us poseu de cops entre el bus. Vale. Tanco secció Raspberry Pi. Recordeu, podeu parar-me, eh? Ara arribem a la part més divertida, dels casos de coses, inventos varios, vale? Però abans d'això, simplement, perquè quedi superclar de que no és el mateix una Raspberry Pi que un Arduino i que es serveixen per dues coses diferents, per aquest motiu s'han inventat productes híbrids. Perquè si fos el mateix, per què vols un producte híbrid? No són substitutius. D'acord? Llavors, aquí teniu la pròpia Arduino, s'ha inventat una cosa que es diu Arduino Junt, que com podeu veure no fa gaire mal al seu preu, i a dintre tens una part d'ARM, on tens un Linux, i una altra part que és un Arduino. I gràcies a això, amb el form factor, a més podeu enganxar les alterboards, els xips, etc., que les peces de l'Euro que vulgueu aquí sobre, és compatible, i llavors projectes amb Linux, per exemple, programant en Python, programant en JavaScript, perquè hi ha molta gent que viu Python i bueno, JavaScript, és igual, pots programar en JavaScript si voleu, no hi ha problema. Doncs en JavaScript, o en Python o el que sigui, tu pots accedir, llegir la temperatura, fer el que sigui, contra l'Arduino amb tota una API que ja té per treballar amb això. I després hi ha una empresa italiana també, que es diu Udo, que també no fa gaire temps que ens sortia Kickstarter,
podeu veure. O sigui, ells fan aquest símil, no? Diuen no sé quantes Raspberry Pis, més un Arduino UE, que seria un dels Arduinos mitjanets, oi? Si no em feia memòria. No és ni el més gran, no el mega, però ja fa bastantes coses. I després, en funció de la quantitat de CPUs que integra això, doncs aquí teniu els diferents preus. Heu de pensar que això és... això és també, per exemple. Quan arribi el cas de l'hivernacle, us explicaré com es pot utilitzar això per l'hivernacle. Tu pots connectar tota una sèrie de sensoritzacions a la part d'Arduino i en canvi tenir aplicacions de servidor, per exemple, servidor web i coses així per controlar tota l'altra part d'Arduino per l'usuari final. Sistemes operatius molt ràpid, només perquè us assonin, només perquè no us quedeu amb la pel·lícula de esto como va, hay dos cosas, no? Aquestes i segur que més que jo no conec. Contiki és un sistema operatiu open source per sistemes embedits, no per tots, però per molts sistemes embedits, igual que podria ser algú dit. Android, que potser algú d'aquí s'ha posat a fer aplicacions per Android, etc. Doncs amb Android també pots programar Arduino. Tu vas agafar un Android, connectar-li un Arduino per USB i programar-lo. I fins i tot que parlin mútuament. Després, hi hauria Linux, doncs, des dels normals, Ubuntu, si tenies, etc., fins a l'OpenWRT que us deia abans, que jo us el recomano bastant perquè ocupa poquíssim, poquíssim, i us dona una forma molt senzilla de crear experiències d'usuari per configurar coses. I això, home, és d'agrair. Quan has de fer alguna cosa per un client que no t'hagis de passar no sé quantes hores dissenyant una web perquè el teu configuri l'IP. OpenWSN, WSN és una d'aquelles sigles que també us sortirà bastant. Wireless Sensor Networks. FreeRTOS, RTOS, Real Time Operative System. Això ve ja una mica de la gamma de PLCs, autòmates, és una mica més d'electrònica, és bastant més difícil de programar aquesta història, però a vegades és necessària. Firefox OS, bueno, s'ha posat de moda pel tema dels mòbils, però també té d'això, router OS, que hem parlat fa un moment pels temes de microdisc. Sensoritzacions, i ja saltem cap a l'altre. Analògics i digitals, que ja els coneixeu, que si, per exemple, una forma molt barata, molt barata, molt barata de tenir un sensor de temperatura, sense comprar un sensor de temperatura, és comprar un termistor. El termistor és una resistència que canvia la seva capacitat resistiva en funció de la temperatura ambient. De forma que, amb menys d'un euro, us esteu muntant un sensor de temperatura, a més, molt difícil que deixi de funcionar. No és que sigui superacurat, però els sensors de temperatura, depèn molt, tenen tendència a no funcionar molts anys. Llavors, d'aquesta manera, ho podeu fer. Un LED, això seria una entrada, un input, termistor, o un LED mateix. En funció dels vols que li envio, en comptes de dir-li high i low, jo li podria dir és una sortida analògica, envia-li 1,5 volts. Llavors faria menys d'un moment. També hi ha relés, relés es fan servir molt. Fins a la societat, ja ho veureu després, són molt versàtils, haurem de fer moltes coses. PWM, jo que ja sàpiga no es fa servir per entrades, però igual sí, no tinc idea. PWM són sortides per pulsos, i moltes vegades la gent diu, bueno, toquen cares. En essència, jo puc enviar una senyal fixa a diferents nivells, però també pot ser que hi hagi una senyal que va canviant de valors en el temps, o que va enviant valors en determinats moments del temps, amb certes freqüències. Doncs això s'aconsegueix en sortides per pulsos. Per exemple, imagineu-vos un motor que voleu que giri així. Això es faria amb una sortida de PWM. No ho podríeu fer amb una sortida normal. Us pot semblar raro, però de vegades van bé els PWM. IOC i SPI, abans us n'he parlat una mica, per temes de baròmetres digitals, si voleu controlar un display extern, si voleu controlar això, un display, home, es pot fer de moltes maneres, però una forma molt fàcil és fer-ho per SPI. I quan dic molt fàcil, és importar llibreria, i vaig a dir print, no sé què és print, però print o l'Oriol, ja esteu mostrant coses aquí dintre, d'acord? O sigui, no us acudiríeu, és molt fàcil. Word, normalment es fa servir per temes de programació, però en essència les Word estan molt relacionades amb les sèries. El que passa és que les sèries són més conegudes, diguem-ne,
mòdems, GPS, etc. Simplement perquè us assoli que no només hi ha analògiques i digitals, sinó que hi ha moltes més coses. Vale, experiències. Això és la calefacció de casa meva. Vale, us explico. Aquí tenim un radiador, òbviament aquí hi ha una tapa, eh? Que a vegades que si tinc la tapa no ho veieu el que dic. Vale? Llavors, jo fa uns anys vaig comprar uns sistemes de calefacció basats en resines, de forma que elèctricament s'escalfen les resines i sostenen la temperatura, rotllos de calefaccions. Què passa? Que cap de 5 anys va començar a patar l'electrònica, però ara no va, ara no em fa cas, ara un drama. Vale? Un drama. Tant drama que passava el fred. El fred vol dir fred, que la calefacció no va i estàs a menys 10 graus. Hòstia, aquí tenim un problema. I vinc a cridar al tècnic, 300 euros, i el que feia el tècnic era agafar, tirava l'electrònica i posava una nova. I jo arribo un moment que el producte es descataloga i et queda sense electrònica. I dius, hòstia, puta, això és un drama. O sigui, m'he gastat una fortuna sostenint un producte i resulta que ara no el puc ni utilitzar. Bueno, doncs al final, després de fer molta psicologia amb la dona, li vaig dir, mira, com que jo ja sé com va això, ho vaig a fer. Vale? Passo l'implicament d'aquest tio i si un dia s'espatlla això, no et preocupis, que jo que sé com va, ho podré arreglar. Què vaig agafar? Doncs vaig agafar un pan estamp, que és aquell arbolino que ensenyava abans tan petitó. No, està per aquí a sobre. Un altre arbolino que ensenyaré. Però, què passa? Que aquest pan estamp jo l'havia d'alimentar. Per tant, què és això? La font d'alimentació d'un mòbil. Pallafones delicades, la R d'allà. Vaig treure l'electrònica i la vaig enganxar amb cinta de... Perdó, amb cola calenta sobre un tros de suro aquí, a sac. Vale? Això d'aquí què és? És aquesta petita PCB, vale? Que em van fer a mida els companys de pan estamp. Vale? I els vaig dir, necessito una PCB on te pugui punxar el pan estamp i on te tingui tota una sèrie de connectors. Amb un botó de reset i quatre components més. Eh? Llavors, això d'aquí que veieu és un sensor de temperatura, per saber a quina temperatura tinc l'habitació. Això està així per efectes de la foto, eh? Realment això surt a fora, perquè si no, la inversa tèrmica fa que estigui 70 graus i la calefacció no es voldrà encendre ni a la 3. I després això d'aquí és un relé. Clar, per saber que jo havia muntat aquest relé aquí, m'he estirat 3 mesos. Vale? I ho heu dit, també. O sigui, clar, jo tenia un circuit que feia anar el meu radiador. I jo tenia que entendre què calia fer aquell circuit i aquell circuit no tenia cap relé. Vale? I vinc a preguntar amb electrònics. Jo això és una cosa molt divertida. Tinc una relació molt amb l'òdio amb els electrònics, perquè clar, jo els pregunto coses i penso, home, doncs si tu saps electrònica, home, jo no dic que ho sepas tot, però alguna idea de com van les coses hauries de tenir. Ho sabré que no. Si no sé, jo estudio electrònica i ja us explicaré per què. No ho saben, però es veu que deu ser molt gran al món de l'electrònica, però no tenen ni idea. Per això, a grans trets, què fa? Ni puta idea. Jo no he fet electrònica i a grans trets tinc la meva teoria de què fa. L'únic que vull és que me la confirmis perquè el vull refer. Cada 3 mesos, curiosament, anar preguntant a la gent, vaig anar a parar amb un senyor gran de Mataró. I dic, a tomar el saco de Mataró, o sigui que, hòstia, ja tinc un vest de Mataró. I aquest senyor li dic, mira, és que em passa això. I jo tinc la teoria de que això funciona així i per tant ho substituïm per aquesta altra pel·lícula que m'he inventat. I el tio va dir, sí, clar, sí, sí. Òbviament, sí. I vaig dir, tan senzill com això? Sí, sí, hòstia, porto 3 mesos perquè algú em digui això. Bé, doncs, l'únic que em va dir aquest senyor és, mira, en comptes de ficar un relé normal aquí, com sabeu els relés, quan els commutes fa, clic. Després, clic. Si això és una calefacció que ha de mantenir una temperatura, i a casa meva hi ha com 14 radiadors diferents, doncs us podeu imaginar que això podria ser un concert, no? Clic, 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 clic. I hòstia, això és inusable d'una casa, no? I aquest senyor em va dir, no, no, el que tens que usar és un relé d'estat sòlid. Vale? Un SSR. Solid state, vale? Vale? Doncs total, jo sí que tinc gran de la vida, m'hi vull a... com es diu? Idiotronic, no? Idiotronic. Hòstia, també aquests tenen el suport, eh? Arriba allà, fotografo, 3/4 d'hora, i dic, és que jo volia un relé d'estat sòlid. Que jo, lògicament, primer hi havia a internet, i he buscat relés d'estat sòlid, i el que em fa falta és aquest o algo que s'assembli amb això. I em diu, ah, què? I dic, joder, tio, un relé d'estat sòlid, tio, jo què sé, tal. I em ensenyo la foto, l'he imprimit allà, tal.
Diu, ah sí, espera, ens està preguntant, i en un calaix treu això i diu, mira, me queda uno. Joder, tio, em volia 14, tio. Uno. I diu, vale 35 euros. I diu, que vale què? 35 euros uno i quiero 14. I diu, hosti, esto es la ruina, tio, perquè em deixo el sou. I diu, esto ve genial, a més, des que venen super despectius, i tractant-me com, tu eres tonto, xaval, o sea, quin carajos quiere esto? Jo volia un relé de 5 amperes, i aquest en té 25. Y con 5 ya me, solo me hace falta 2. Y el tío, no, no, solo me queda uno y es de 25, 35 euros.